Les bretolades i l'aigua que hi arriba de la font de la Mare de Déu provoquen incidències sovintejades a l'ascensor de la plaça Fra Bernadí de Manlleu. Segons l'equip de govern, s'ha acordat posar-hi una bomba per poder retirar l'aigua i també es valora de col·locar-hi càmeres de seguretat per garantir-ne el funcionament. El regidor de serveis ho explicava al ple municipal d'ahir. El principal debat de la sessió va girar al voltant de la decisió de l'equip de govern de renunciar als 69 pisos socials de la Teuleria i al carrer Rossinyol. La CUP i Esquerra van ser especialment crítics. Bona nit, a Manlleu encetem el nou informatiu d'aquest dimarts. També hem d'explicar que el Departament d'Interior expulsarà els 6 agents dels Mossos d'Esquadra condemnats aquest dilluns per una agressió racista l'any 2019 a un jove de Sant Feliu Sasserra. Els agents evitaran la presó després de reconèixer els fets i d'arribar a un acord amb les acusacions. Les dues escoles de Prats i l'Escola de Música del Lluçanès impulsen la creació d'una banda escolar. Es vol així que tots els alumnes tinguin accés a la pràctica instrumental. Els dies 30 de setembre i 1 d'octubre, Sant Hipòlit serà la seu de la final a 4 de la Supercopa d'Europa d'hoquei. El Voltregà la jugarà com a vigent campió de l'Europe Cup. L'Ajuntament de Manlleu busca una solució que acabi amb les incidències a l'ascensor de la plaça Fra Bernadí, que s'espatlla sovint a causa de les bretolades, però també de l'aigua de la font de la Mare de Déu. Segons el regidor de serveis, aquesta problemàtica s'intentarà solucionar bombejant l'aigua. Ho explicava al ple municipal d'aquest dilluns. Gran part del debat de la sessió es va centrar, però, en la decisió de l'equip de govern de Junts i el PSC de descartar les promocions d'habitatge públic de lloguer al carrer Rossinyol i a la Teuleria. Esquerra i la CUP van tornar a mostrar-se molt crítics amb la renúncia. Les bretolades i l'aigua que hi arriba procedent de la font de la Mare de Déu són els dos elements que expliquen que l'ascensor de la plaça Fra Bernadí de Manlleu s'espatlli sovint. L'equip de govern format per Junts i el PSC s'ha reunit amb l'empresa que se n'encarrega per buscar-hi solució. És el que explicava el regidor de serveis Josep Madrid al ple de Manlleu d'aquest dilluns, responent a la pregunta de Roger Saborit d'Aliança Catalana, que demanava que es destinés un agent cívic al control de l'ascensor. I es va proposar una actuació d'instal·lar-hi una bomba per tal de poder treure de forma automàtica la possible aigua que hi pugui arribar-hi. D'altra banda, s'està treballant amb la possible instal·lació d'una càmera que, a més, faci la feina de vigilància. El que no es pot posar ja per qüestions simplement de costos és una persona que es dediqui únicament a vigilar l'ascensor. El gran debat del ple va girar a l'entorn de la decisió del govern de desestimar els 69 pisos socials que hi havia previstos a la Teuleria i al carrer Rossinyol. Junts i el PSC van anunciar la renúncia a l'agost, després que el ple de juliol aprovés per la via d'urgència el tràmit d'una subvenció dels fons europeus Next Generation, destinada a tirar endavant el projecte. Esquerra i la CUP van ser especialment crítics amb la renúncia en els punts que hi estaven relacionats, que van tirar endavant amb els vots a favor del govern, els dos regidors de la gent de Manlleu i el representant d'Aliança Catalana. El consistori reconeix la necessitat de l'habitatge de lloguer a Manlleu, només faltaria, ho sabem, i en especial també de l'habitatge públic. Però creiem que això s'havia de definir, planificar i programar seguint unes línies de treball a mig i llarg termini, cosa que no s'ha fet. Des d'Esquerra Manlleu considerem molt greus aquestes decisions, que no tenen en compte la dificultat d'accés a l'habitatge a la nostra ciutat i mostren o bé un absolut desconeixement de la realitat social de Manlleu o bé una línia d'acció legítima però conservadora que marca des de l'inici el tarannà de l'equip de govern. Renunciar a aquests 2,8 milions d'euros i a la possibilitat que es pugui promoure habitatge sense pràcticament impacte sobre el pressupost municipal ha estat una molt mala decisió.
Tant la CUP com ara Gent de Manlleu van fer referència al torn de precs i preguntes a la voluntat anunciada per l'equip de govern de perseguir els empadronaments fraudulents al municipi. Els cupaires van demanar quina solució es donaria a les persones que siguin víctimes d'aquests empadronaments irregulars. Des del govern asseguraven que no es nega l'empadronament a ningú i que la campanya serà contundent amb les persones que hi fan negoci. Viladrau farà una consulta popular per decidir on ubica les oficines municipals. El nou govern de Sumem per Viladrau Esquerra vol que sigui a les escoles velles i els independents, que van liderar el consistori durant bona part del mandat passat, opten per Can Cià. Les votacions es faran el dia 22 d'octubre, de manera presencial, després d'un procés d'informació. Després de gairebé dos anys d'intens debat entre Sumem per Viladrau, Esquerra i el grup d'independents per decidir on se situa l'Ajuntament, en el darrer ple es va aprovar que es farà una consulta popular perquè ho decideixin els veïns. Els republicans, que tornen a governar des del juny, opten per les escoles velles, mentre que l'antic govern vol que sigui a Can Cià. L'actual alcaldessa, Margarida Feliu, recorda que ja van prometre, quan es van presentar a les eleccions, que ho consultarien els veïns. Fa dos anys, quan es van començar aquestes obres, van haver-hi 200 i 20 persones que van presentar al·legacions dient, escolta, ens sembla molt bé que s'arreglin els edificis, però ens agradaria que l'Ajuntament estigui aquí. Quan s'ha fet també l'aprovació inicial de Can Cià, doncs també han haver-hi al·legacions, per tant, ho teníem en el programa electoral i és el que farem. La consulta serà el 22 d'octubre de forma presencial. Les dues formacions han acordat que hi haurà un període previ per informar els veïns. L'altre grup polític que està en aquests moments a l'oposició hem pactat, i això mateix ho diu en el ple, doncs que estarem 15 dies per veure quina és aquesta informació que donem a la ciutadania, a tots els veïns i veïnes, perquè tinguin la informació necessària, perquè és fàcil, és decidir on vols un lloc o un altre, tampoc és que sigui molt complexa, i a partir d'aquí, una època doncs, perquè pugui rebre la informació la gent en les seves, a casa seva, diguem-ne no és referendària, però entenem des de l'Ajuntament que li demanem a la gent l'opinió perquè aquesta opinió sigui escoltada. El resultat es ratificarà en el ple de novembre i després es decidirà com es procedeix a cada edifici, ja que les escoles velles ja s'estan fent obres i per a Can Cià hi ha un projecte de reforma aprovat inicialment per un valor de 916.000 euros. En un mes això, aquest edifici estarà acabat. Aquest edifici és un edifici que tothom hi està d'acord que s'havia de rehabilitar. La part interna és una part molt diàfana, perquè era també o centre cívic o un espai d'exposicions, per tant podem encarregar un projecte ràpid perquè l'Ajuntament pugui estar aquí, si és necessari o si ha d'haver-hi el centre cívic. És a dir, la part de dins no està feta. Si és Can Cià, Can Cià hi ha un projecte aprovat inicialment de 916.000 euros per fer l'Ajuntament allà. Bé, s'haurà de veure quin és el resultat, doncs veure si aquest és el projecte. Quin vols que sigui l'emplaçament de l'Ajuntament de Viladrau? Aquesta serà la pregunta que hauran de respondre els veïns i veïnes del municipi el proper 22 d'octubre. El director general de policia, Pere Ferrer, expulsarà en els propers dies els 6 agents dels Mossos d'Esquadra condemnats aquest dilluns per haver comès una agressió racista l'any 2019 contra un jove negre de Sant Feliu Sasserra. La decisió es farà efectiva quan es comuniqui la sentència. En la primera sessió del judici, els 6 policies han reconegut els fets en el marc d'un acord que els permetrà evitar entrar a la presó, ja que acusació particular i fiscalia demanaven penes d'entre 4 i 6 anys de privació de llibertat. Finalment, se'ls ha rebaixat la pena a un any de presó que podran evitar a canvi de participar en un programa d'igualtat de tracte i no discriminació. També perdran la condició de funcionaris i, per tant, seran expulsats del cos. A més, hauran d'indemnitzar la víctima amb 80.000 euros i no s'hi poden acostar menys de 500 metres durant 4 anys. La jutgessa també els ha imposat 6 mesos d'inhabilitació i una multa de 300 euros. Han estat condemnats per un delicte greu d'atemptat contra la integritat moral i d'un delicte lleu de lesions. A 5 d'ells, a més, se'ls ha imposat l'agreujant per motius racistes. Endesa ha començat aquest setembre els treballs a l'assut del Molí, a Orís, després que una vinguda d'aigua al riu Ter se l'emportés durant la tardor de 2018. Les obres de reconstrucció permetran tornar a posar en marxa aquesta minicentral hidroelèctrica.
Una excepcional avinguda d'aigua al Ter, causada pel temporal de Santa Teresa la tardor de 2018, es va emportar a l'assut del Molí, a Orís. Es tractava d'una petita presa que permetia derivar l'aigua cap a una minicentral hidroelèctrica. Ara, després de 5 anys, s'han iniciat les tasques per reconstruir aquest assut, conegut també com l'enclusa de l'Espona. Aquest assut, en concretament, doncs, serveix per retindre l'aigua del riu. Té una alçada de 5 metres, que és poqueta alçada, i llavors ens serveix per derivar l'aigua cap a un canal, i en aquest cas doncs, tenim una central hidroelèctrica, no?, per produir energia elèctrica. A més, hi ha algunes petites captacions també de rec. El cabal de més de 700 metres cúbics per segon es van portar dues terceres parts de l'assut. Ara s'han iniciat unes obres que duraran més d'un any. Que els treballs ja hagin començat aquest setembre, però no és una casualitat, ja que s'han hagut de tenir en compte els períodes en què hi ha activitat reproductiva dels peixos, pels quals també es farà una rampa. Mirar de buscar les finestres de temps de l'any, doncs que no hi hagi molta activitat de reproducció de la fauna piscícola. Llavors, doncs, per això hem de treballar doncs, ara al setembre i després també al mes de març, que és quan hem de poder fer les feines que estem en contacte amb l'aigua del riu. Al marge esquerre s'ha dissenyat una rampa de peixos, que és de flux ascendent, i ens servirà perquè els peixos puguin tenir connectivitat fluvial, no? D'aigües avall de l'assut i aigües amunt, i així puguin circular per tot el riu. Paral·lelament a les actuacions, s'ha de netejar i desbrossar tota la vegetació del canal per poder posar en marxa la minicentral, amb una potència instal·lada de 0,8 megawatts. Quan s'hagin fet ja la primera fase, doncs probablement puguem posar aigua o omplir el canal amb càrrega, no? I el que hem de fer nosaltres és adequar i preparar la instal·lació, tant la part mecànica com la part elèctrica, perquè després de 5 anys parada, evidentment, doncs tot està com està, no? S'ha d'adequar. Aquesta minicentral hidroelèctrica també té un valor històric. Va ser la primera d'Osona que vestia d'electricitat Manlleu i Torelló. Una cinquantena d'alumnes formen des d'aquesta mateixa setmana la banda escolar de Prats de Lluçanès. Es tracta d'un projecte que a partir d'ara es desplegarà a les dues escoles del municipi, l'Escola Lluçanès i l'Escola FADAC, sota la coordinació de l'Escola de Música i Arts del Lluçanès. L'objectiu és que tot l'alumnat tingui accés a la pràctica instrumental. Democratitzar l'accés a la música i a la cultura a tot l'alumnat. Aquest és l'objectiu de la nova banda escolar de Prats de Lluçanès, un projecte que aquesta setmana s'ha començat a desplegar a les dues escoles del municipi, l'Escola Lluçanès i la FEDAC. Hi prendran part una cinquantena d'alumnes de tercer i quart de primària que amb l'ajuda de l'equip docent de l'Escola de Música i Arts de Lluçanès s'endinsaran en la pràctica instrumental. El primer contacte amb els saxos, els clarinets i les trompetes que l'escola ha adquirit gràcies a la Fundació Doctor Grau es produïa aquest dilluns a l'Escola Lluçanès. Era el grup de quart de primària l'encarregat de desenvolupar tots els instruments. Sí, el que fem a la primera classe és primer fer una introducció a nivell musical, fem percussió corporal perquè veiem una mica també els alumnes com què porten a la motxilla a nivell musical, no? Després els hi presentem els instruments perquè molts d'ells no els han vist mai i els expliquem una mica com funcionen, tot això, fem exercicis de respiració perquè és importantíssim pels instruments de banda saber bufar i llavors ja comencen a muntar els instruments, a provar una mica que els hi soni i a partir d'aquí començarem a treballar les properes setmanes. A partir d'ara i fins a final de curs, els alumnes dedicaran una hora setmanal dins l'horari lectiu a la banda escolar. L'objectiu és que a final de curs el resultat de la feina feta es pugui veure en el marc de les festes del poble. El projecte de banda neix també amb aquesta necessitat de formar part de la vida cultural del poble i, per tant, des d'aquest sentit intentarem que puguin participar a les festes del poble, de la manera que sigui, que ho haurem d'anar veient i pactant també amb l'Ajuntament, però és una de les finalitats d'aquest projecte, que puguin participar en les festes del poble. Un projecte que il·lusiona especialment a l'alcalde de Prats, Jordi Bruch, músic de professió, que aquest dimecres celebrava una iniciativa que vol fer créixer l'interès per la música a la comarca de Lluçanès. Ho apropem doncs, a l'escola de primària perquè tots els alumnes, en aquest cas del cicle mitjà, doncs, puguin disfrutar d'aquests doncs, instruments, no? De vell metall, vell fusta, doncs, siguin trombons, siguin trompetes, siguin clarinets, doncs, que puguin tastar una miqueta, i això també doncs, fa doncs, que en aquest Prats, que ha sigut sempre un referent, on tenim moltes festes populars, amb balls tradicionals, etc., doncs puguem, com no, poder-ho transportar a totes les escoles, i en aquest cas, doncs, potser molts alumnes que no han anat amb un extraescolar a l'escola de música, doncs pugui ser un vincle doncs, de dir, doncs mira, a mi m'agrada l'instrument, m'agrada bufar, m'agrada passar-ho bé, i també fer créixer una miqueta en aquest sentit l'Escola de Música i Arts del Lluçanès. La nova banda pretén coordinar-se amb projectes similars de la comarca que ja caminen sols, sota la batuta també de l'Escola de Música del Lluçanès, com els que hi ha implantats a Alpens i a Perefita.
Sant Hipòlit de Voltregà acull enguany la final a 4 de la Supercopa d'Europa d'hoquei entre els 4 millors equips d'Europa. Un d'aquests és el Voltregà, que la temporada passada va alçar el títol de l'Europe Cup. La competició es disputarà el cap de setmana del 30 de setembre i l'1 d'octubre a l'Oliveres de la Riba. Era un dels moments més emocionants del Voltregà. Després de 21 anys, tornaven a guanyar l'Europe Cup. Un títol que l'equip només havia estat capaç d'assolir el 2002. L'escenari era el pavelló 11 de setembre de Lleida, que va ser blanquiblau pel desplaçament massiu de seguidors osonencs. Gràcies a aquesta victòria, Sant Hipòlit acollirà enguany per primera vegada la Supercopa d'Europa d'hoquei. Serà una final a 4 entre els millors equips d'Europa. En la primera semifinal, el Voltregà jugarà contra el Valongo, subcampió d'Europa. I en l'altra, el Braga es veurà les cares amb el Porto, guanyador de la Champions League. Una competició la més important d'Europa a nivell d'hoquei patins que farà que el cap de setmana del 30 de setembre i 1 d'octubre l'Oliveres de la Riba vibri d'emoció. És l'esdeveniment internacional més important de l'hoquei patins, per tant que dos municipis de prop de 3.500 habitants amb totes les limitacions que això suposa, siguem capaços d'acollir aquest esdeveniment internacional, jo crec que primer de tot és per felicitar-nos entre nosaltres. I posar una vegada més les Masies de Voltregà i Sant Hipòlit de Voltregà, com tantes altres vegades ho ha fet el club, una vegada més ens sumem, per tant convido a qui tingui ganes de passar un cap de setmana ple d'adrenalina i d'emocions, el cap de setmana el 30 de setembre i l'1 d'octubre a gaudir d'aquest esport d'alt nivell aquí als nostres municipis. Tot i estar parlant d'una competició masculina, l'alcaldessa de les Masies no ha volgut oblidar els èxits de l'equip femení. Perquè ara estem parlant més d'un masculí, però també hem de tenir en compte el femení, que dintre de les seves categories, igual que el masculí, ens porten grans alegries i grans títols per Sant Hipòlit i per les Masies de Voltregà. El club anfitrió compta amb el suport tant de la Federació Internacional com de la Federació Espanyola d'Hockey i també dels ajuntaments de Sant Hipòlit i les Masies. Tots dos es van volcar a nivell econòmic, organitzatiu, amb el suport logístic també, i que al final sols no haguéssim aconseguit això. És un esdeveniment d'una magnitud, com heu destacat, molt gran i que per tant necessitem tot el suport per aconseguir-ho. Creiem que s'havia de fer aquí, es farà aquí, i només demanar al públic ara, als aficionats a l'hoquei i a l'esport en general, que s'acostin aquí aquell cap de setmana, que hi haurà molt bon espectacle. El que sap segur és que els seguidors del Voltregà s'entregaran al màxim per veure una vegada més com el seu equip suma un nou títol. Dissabte es va disputar la segona edició del Rally de les Masies de Voltregà, que creixia respecte a l'any passat. La prova, organitzada per B-Line i els ajuntaments de les Masies i Manlleu, era puntuable per al Campionat de Catalunya i va passar per carreteres mítiques del motor d'Osona i el Lluçanès, com la que ara veuran, la de la Bola, a Sant Pere de Torelló. El pilot lluçanès Joan Salvans i Marçal Montpió es van imposar amb el seu Porsche amb 1 hora i 4 minuts i 39 segons per davant de l'equip format pel mexicà Alejandro Mauro i el seu copilot Diego Sánchez Juan a només 7,1 segons. Els osonencs Marià Parés i Eduard Ferran van completar el podi a 1 minut i 56 segons. La matinal començava amb la disputa del bucle format pels trams de la Bola, Sant Pere, Oristà i Font Freda, que es va repetir al migdia. Durant la tarda i fins a entrada la nit es van córrer els trams que eren el plat fort, la Trona, la Costa dels Gats i el tram Prats-Olost. Va ser en aquest punt on Salvans va aconseguir un coixí de segons per poder celebrar la victòria. Un altre dels focus d'atenció va ser la modalitat regularitat, en què l'equip format per Carles Miró i Ivan Matavaques es van portar la victòria de manera contundent. José Luis Moreno i Isidre Noguera van ser els millors en la modalitat de regularitat esport. Jordi Ferrer, d'origen berguedà i vinculat a Vic, i Jordi Salvans, de Viladrau, han guanyat els guardons principals dels Premis Literaris de Call d'Atenes. Ferrer es va endur el Premi Jacint Verdaguer de Poesia pel recull Plans de Fuga i l'obra Els ànecs a l'hivern li ha valgut a Jordi Salvans el Premi Armand Quintana de Narrativa. El torellonenc Pep Tines, tècnic cultural i programador del Teatre Sirvianum, s'ha endut el Premi Lluís Solà de Teatre, que recollia de mans del mateix Solà, per a qui Tines va demanar un homenatge de país.
El xocolater Lluc Crusellas era aquest dissabte el convidat d'honor a l'acte de lliurament dels Premis Literaris de Call d'Atenes. El certamen, que arribava a la 44a edició, ha rebut 370 obres comptant totes les categories. La intervenció de Crusellas, que va afirmar que tothom escriu la seva pròpia història, va precedir el lliurament dels guardons. Els principals, el Premi Jacint Verdaguer de Poesia i el Premi Armand Quintana de Narrativa, els van obtenir Jordi Ferrer i Jordi Salvans. Ferrer, d'origen berguedà i vinculat a Vic i que ja va guanyar el mateix guardó 5 anys enrere, ha guanyat el Premi de Poesia d'aquest 2023 amb el poemari Plans de Fuga, format per sonets escrits durant el confinament. En el fons de tot el que hi ha és un anhel per al valor fonamental de tota persona i de tota comunitat, que seria la llibertat. Jordi Salvans, de Viladrau, es va endur el Premi Armand Quintana de Narrativa amb els Ànecs a l'hivern. Agraïa el suport del Premi de Call d'Atenes a autors que comencen. La vostra tasca és indispensable. Pels autors novells com jo, que no ens trobem sota l'aixopluc d'una editorial. I Lluís Solà feia lliurament del Premi de Teatre que porta el seu nom a Pep Tines, el programador del Teatre Sirvianum de Torelló, que amb el darrer viatge obtenia el primer reconeixement com a autor teatral. Tines va recordar que havia estat alumne de Solà a l'Institut del Teatre. És un gran intel·lectual, és una gran persona. Crec que el país algun dia li ha de fer un homenatge perquè s'ho mereix. Li devem com a país. Sé que a mi hi hem fet algunes coses, però crec que la cosa ha d'anar més enllà, i per això em sento especialment cofoi d'haver guanyat aquest premi. En la cerimònia, que va comptar amb actuacions musicals, també es van lliurar els premis literaris per a estudiants de primària i d'ESO i els guardons per a il·lustracions del certamen Coco Còmic. Arribem al final. Els agraïm l'atenció i demà els esperem de nou. Que vagi molt bé. Thank you.